Hola, em dic Mercè Borràs Llong, tinc 22 anys, soc gestora cultural, just recent graduada, he estudiat Comunicació i Indústries Culturals a la Universitat de Barcelona i soc i he nascut i he viscut sempre a Terrassa. Hola, em dic Maria, tinc 28 anys i sóc de Terrassa. Soc actriu, vaig graduar-me en art dramàtic al Col·legi de Teatre de Barcelona i des de llavors m'he anat formant en diferents cursos amb artistes que trobo inspiradors i dels quals admiro la seva feina. La meva vinculació amb les arts escèniques és com a espectadora, però alhora també treballo a diferents equipaments culturals d'arts escèniques de la ciutat de Terrassa, en tasques doncs, de regidoria i també com de gestió de la sala els dies de funció, el que em permet doncs, veure una mica el món també des de les dues bandes, tant com des de fora com des de dins, el que crec que és doncs, superinteressant. La meva vinculació amb les arts escèniques és perquè sóc actriu i creadora, també perquè sóc professora de teatre, per tant apropo les arts escèniques a grups de joves i de nens que o encara no les coneixen o no estan familiaritzats amb elles, i sóc espectadora, perquè m'encanta anar a veure teatre, dansa, tot. M'he interessat pel projecte de Stalkers perquè creia que era una que em podia servir com a complement doncs, per la meva formació com a gestora cultural. I a part perquè el món de les arts escèniques, potser dins dels sectors culturals, era un dels més desconeguts per mi, almenys fins fa poc, i creia doncs, que era una oportunitat doncs, per entrar a aquest mundillo i conèixer-lo una mica més de dins, des de dins. I pel que fa al concepte que jo tinc de què és un programador, o que s'encarrega doncs, això de formar part d'un equip curatorial, jo diria que ha de ser algú doncs, que sigui capaç de fer una programació prou equilibrada com perquè pugui satisfer diferents tipus de públic, però que alhora d'alguna manera també faci propostes emergents i també d'aquelles potser més consagrades o ja com més establertes en el sector, i que també tenint en compte això també siguin propostes que al final siguin noves o siguin tendència en el moment o que estiguin de moda, per dir d'alguna manera. Vull dir que és una mica saber posar en equilibri tot això. El projecte Stalkers em va semblar molt interessant perquè com a actriu moltes vegades t'has de crear tu mateixa la feina i crees projectes apassionants per tu, però has de trobar també quin públic, quins festivals i quines sales estan interessats en això. I el nexe entre uns i altres són els programadors i els curadors, i són figures per mi realment desconegudes. Llavors m'intriga molt saber quina és la seva feina i com és aquest procés de tenir cura de les arts escèniques. El que més m'agrada de les arts escèniques és segurament doncs, l'espontaneïtat o la naturalitat, o també potser com el joc que es crea entre la gent que està sobre l'escenari. I em fascina també el fet de que hi hagi com tantes disciplines diferents a dins el mateix àmbit, que ja pugui ser doncs, circ, dansa, performance, arts vives, i que a més crec que la mescla doncs, de totes aquestes disciplines també pot generar com coses molt interessants. El que més m'agrada de les arts escèniques és el poder que tenen de connectar a la gent. La Marie Curie va dir una frase que és que a la vida no hi ha res a témer, només cal comprendre. I per mi les arts escèniques són això, són una eina per comprendre't, no només a tu mateix, i revaloritzar creences o compartir experiències amb altres, sinó també per deixar de tenir por del desconegut i adonar-te que tots som humans i veure quines altres parts i maneres hi ha de ser humans. I llavors pel que fa si em desplaço per veure obres de teatre, normalment no, normalment em quedo a Terrassa perquè crec que a part de que hi ha bastants equipaments culturals que ofereixen doncs, una oferta molt variada, doncs crec que doncs, l'oferta aquesta també és
és molt bona i és de qualitat. Però sí que, òbviament, en ocasions sí que em desplaço a veure coses fora i normalment ho faig a Barcelona. Normalment vaig a veure més arts escèniques a Barcelona, però degut al confinament comarcal em vaig retrobar amb la programació local i vaig descobrir obres com Fuente Ovejuna, Órdago a la Grande, la versió de la Gavina de l'Alec Rigola o alguns dies d'ahir de Jordi Casanovas, que em van fer veure que hi ha vida més enllà de Barcelona i que la cultura a Terrassa encara continua molt viva.